Som-hi amb la Meteo, novetats del temps per aquest dijous de Sant Jordi a Catalunya per un petit canvi de temps. Ara en parlem de tot plegat, però abans repassem l'actualitat amb un dimecres d'estabilitat des de Barcelona, amb només alguns núvols baixos a primera hora del matí a la part marítima. Fixeu-vos que encara estan les llums enceses al voltant del Camp Nou, i també ha estat un dia primaveral, com podem veure des de l'interior, al Pirineu. Aquests són els camps florits de Roselles, a Tarroja, de Sagarra, amb alguns núvols inofensius i amb temperatures màximes que s'han enfilat fins als 30 graus en alguns pobles de la Catalunya central i de Ponent. Mateixa situació des de Valls, que després que s'hagi aixecat la boira matinal que ha estat vist i no vist, podem veure aquests núvols inofensius amb el cel una mica intervolit, perquè com a novetat ha entrat una mica de pols en suspensió sahariana. Mireu quina calma meteorològica que tenim des de Tamariu, amb aquest paisatge, amb els núvols que tenen les bases una mica fosques, tot i que no ha plogut en aquest punt de la costa, i la mar serena com una bassa d'oli. I ens anem al Pirineu Oriental. Això d'aquí és el Pic de l'Orri, que tenim a la comarca del Pallars Sobirà, encara amb molta neu per les dates, malgrat les altes temperatures i la caloreta que ha fet aquests dies, i un matí de bonança en espera d'aquest creixement vertical de nuvolades que a la tarda, com veiem des del radar, han descarregat els clàssics ruixats. A continuació podem veure aquest mapa de precipitacions amb la borrasca atlàntica ben lluny de Catalunya. Aquí, de fet, tindrem només els clàssics ruixats i tempestes de tarda al Pirineu, i després aquesta inestabilitat cap al centre i punts de muntanya de la península Ibèrica, però ja podeu veure que de pluja se n'espera ben poca fora d'aquests sectors de muntanya. Anem a la previsió del temps amb el mapa de símbols per al dia de Sant Jordi, que ens porta un temps una mica insegur per aquest petit canvi de la situació meteorològica. En primer lloc, podem apuntar un augment de la nuvolositat, que deixarà estones el cel tapat cap a l'interior, comarques de Girona, de Barcelona, amb aquests núvols baixos que poden ser freqüents i que fins i tot al matí podrien descarregar algun plogim o gotellada anecdòtica en aquestes zones interiors que no haurien de fer la guitza ni tampoc molestar. Després, més sol i clarianes cap a les comarques de Lleida, de Tarragona, amb el permís d'algun ruixat de tarda cap a la zona dels ports o cap a les Terres de l'Ebre, que haurien de ser, en principi, ben poca cosa i de curta durada, i com cada tarda, a partir del migdia, creixement de les nuvolades que seran més gruixudes al Pirineu i en aquests punts de muntanya, i aquí sí que pot ploure a la tarda. Ruixats i tempestes que poden ser localment amb calamarsa en aquests sectors de la Cerdanya, del Pallars Sobirà, de la zona del Cadí cap a Andorra, amb alguna calamarsa que, com diem, pot ser intensa, i en canvi esperem que les pluges no siguin tan fortes cap al Pirineu Oriental, perquè com farà un dia molt ennuvolat amb poca insolació, doncs les nuvolades no tindran tanta energia per créixer cap amunt. En tot cas, serà un matí més aprofitable als pobles del Pirineu per si voleu gaudir del Sant Jordi. Després a la tarda haurem d'estar pendent del cel i d'aquestes tempestes de tarda, que per cert no sortiran d'aquest sector muntanyós. Per tant, precipitacions encaixonades, tancades al Pirineu, que no avançaran cap a la resta de Catalunya, i per tant a les grans ciutats no haurem de patir per la meteorologia, i doncs no, les botigues de roses i de llibres seran uns dies molt favorables i podrem gaudir d'aquesta diada de Sant Jordi. El vent de llevant, que girarà i podria ser una mica moderat en les comarques de la costa, fins i tot farà la guitza. Ràfegues que transportaran més humitat i més frescor, i és per això que la temperatura baixarà un parell o 3 de graus. No refrescarà, però sí que es normalitzarà una mica l'ambient, amb temperatures de luxe, màximes al voltant dels 20 graus i també de 20 a 25 graus als pobles i ciutats de l'interior. Per tant, farà menys caloreta que els últims dies. Penseu que a Lleida aquests dies han arribat als 30 graus i, en canvi, dijous per Sant Jordi es pujarà només fins als 24 o 25 graus. Anem a l'abans de previsió pels pròxims dies. Un divendres que tornarà a ser de molta calma i bonança, amb més estones de sol, a diferència d'aquest dijous de Sant Jordi. Per tant, un dia força assolellat, amb només alguns núvols decoratius cap a l'interior i amb aquest creixement de nuvolades al Pirineu que tornarà a descarregar les clàssiques tempestes de tarda, que ja comencem a estar una mica en dinàmica del mes de maig. Com podem veure, tots els dies tindrem tempestes de tarda, com diu el refrany, al maig cada dia un maig. Un raig. El divendres, doncs, temperatures que seran, podríem dir, encara una mica temperades dins la mitjana climàtica, i serà a partir de dissabte quan tornaran a tirar cap amunt els termòmetres amb un ambient suau o fins i tot una mica càlid per les dates. Com diem, aquests dies, mateixa dinàmica de temps, fins i tot podríem dir força monotonia, amb sol al matí, creixement de nuvolades a la tarda i tempestes que localment podran ser intenses i acompanyades de calamarsa cap al Pirineu.
Per tant, dies de força bonança, no plourà a Catalunya i continuarà aquesta dinàmica de temps força sec. I anem acabant amb aquestes grans tempestes que hem tingut dimarts a Ribes de Freser. Aquests dies anem de gran tempesta cada dia, dilluns la pedregada de Vic, i aquest dimarts podem veure aquests carrers totalment emblanquinats a Ribes de Freser. Això d'aquí no és neu, és l'acumulació de calamarsa, que en les següents imatges podem veure com van paralitzar estones aquest poble del Pirineu, tempestes que ja comencen a ser molt intenses, i penseu que, clar, a temperatures més altes i més caloreta, els cumulonimbus de tempesta tenen més energia i, per tant, també les precipitacions són més torrencials amb possibilitat de fenòmens extrems com aquestes grans pedregades, que sí que és cert que són una mica prematures per l'època de l'any. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi bé.